seriós de ordre geopolític. Que vos diré un dato més. En la negociació que vaya a haver, entre el govern de Catalunya, no sé qui era, i Israel, la contraprestació que se demanava a l'ajut econòmic que està en negociant-se era una base militar, una base militar naval a Sant Carlos de la Ràpita, a los alfaques, per part d'Israel. Per tant, fixeu-se bé, no estem avaluant els factors geopolítics que juguen en tot el panorama internacional. I això fa que moltes vegades ens puguem equivocar en la perspectiva voluntarista, dir, sortim al carrer i que ens escoltin. La banda internacional, la part internacional, va ser un dels grans fracassos del procés, perquè no va tenir cap país que el va reconèixer. Aquí què és el que va fallar, llavors? Però tu escolta el que t'està dient. Està dient el Manolo que hi ha Rússia i Israel, com a dos estats que esmentes tu, que en aquests moments estarien interessats a favor de la independència de Catalunya. Estaria a favor de que aquí hi hagués alguna cosa. Que hi hagués algun moviment. Però deixem-ho aquí perquè tampoc no volia ara i obrir el que... No van reconèixer. Perquè era molt...